Benvinguts i benvingudes a una nova classe del curs de xinès i català, o català-xinès, com vulgueu. Continuem amb el nivell A2 i avui anem a veure dos partícules xineses que són molt freqüents i que treballen tant amb adjectius com a noms. La primera partícula que anem a treballar avui és la partícula hai. Hai. Hai ja l'hem vist alguna vegada, que crec recordar en classes anteriors. Hai vol dir, es pot utilitzar com una partícula que indica continuació. En català la traduiríem com, més o menys com encara. Encara. A més d'expressar continuació, hai, tercer to, també pot ser utilitzada per debilitar adjectius de caràcter positiu. Adjectius que indiquen que algú és bo. Per exemple, també pot ser utilitzada per dir que la persona que està parlant vol semblar una mica més modesta de lo que és l'entorn o de lo que és la situació. És a dir, en qualsevol moment que vosaltres vulgueu implicar que alguna cosa és bona, sempre podeu utilitzar hai, com al davant d'un adjectiu positiu. Aquest hai funciona, té aquesta estructura que anem a veure ara. Aquí us la poso. Es tracta d'un subjecte més hai, més els adjectius de caràcter positiu. Aquí ho teniu. Subjecte més hai. Quins són aquests adjectius? Poden ser hao, keyi, xing o busuo. Repeteixo. Hai pot ser seguida, aquesta partícula, dels adjectius positius hao, keyi, xing o busuo. Us faré un exemple de cada adjectiu amb una frase perquè ho veieu. Anem a començar. Jo puc dir wo hai hao. Wo hai hao. Per dir estic bé. Wo hai hao. Estic bé. D'acord? Per separat, wo, jo, hai, encara, hao, bé. Aquesta seria la traducció paraula per paraula, però nosaltres no ho fem així. Wo hai hao vol dir estic bé. I hi ha una frase que ara recordo en xinès, que és molt tradicional, que és wo hai huo che, jo encara com un tren, no? Que vol dir estic com una moto, estic fantàstic. Wo hai huo che, és la mateixa estructura. La frase que nosaltres hem vist és wo hai hao, estic bé. D'acord? Passem amb una altra, aquesta era el primer exemple. Hai més hao. Ara anem a veure hai més kiyi. Kiyi. Per exemple, jo podria dir mama suo de sai hai kiyi. És una mica, amb la boca seca és una mica difícil d'això. Repeteixo, a poc. Mama suo de sai hai kiyi. Mama suo de sai hai kiyi. Què vol dir això? El menjar que cuina la mama està bé. D'acord? La traducció paraula per paraula o expressió per expressió seria mama, la mama, suo de sai, aquest de implica un què, suo de sai, menjar que fa de que menjar, suo de sai, el menjar que fa la mama, hai kei, està bé, no està malament, d'acord? Mama suo de sai, hai kei, el menjar que cuina la mama està bé. Una altra frase, amb busuo. Busuo vol dir no està malament. D'acord? No malament. Busuo, no malament.
Anem a veure una frase per veure com funciona això. Nosaltres podem dir, 我们的老师, el nostre professor, 还不错，我们的老师还不错. El nostre professor no està malament. D'acord? I finalment què ens queda? Hae, l'hem fet amb hao, amb qui, amb puso, i ara el farem amb xing. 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 Tots són adjectius que amb hai indiquen que una cosa no està malament. D'acord? Jo podria dir 这家店还行，这家店还行. Aquesta botiga està bé. Putai Wei, no és massa cara. D'acord? Cara, Wei és cara, o car. Barat o barata seria pienyi. Wei, car o cara, pienyi, barat, barata. D'acord? Tornem a la frase que hem fet. 这家店还行，这家店还行. 这家店, aquesta botiga. Botiga també coneixem una altra paraula que era shangdian. Les dues volen dir botiga. Amb aquesta frase nosaltres diem 这家店还行. Aquesta botiga està bé. Putai Wei, no és massa cara. D'acord? Repeteixo la frase completa per última vegada. 这家店还行, Putai Wei. D'acord? 这家店还行, Putai Wei. D'acord? Molt bé. Continuem. Un altre sistema bastant comú per modificar noms és incluir un adjectiu per modificar-los mitjançant la partícula de. Aquesta partícula la recordeu perquè és una partícula possessiva, però també serveix per altres coses. Ni shuo de hua seria una conjunció, per exemple. Ni shuo de hua, què vol dir? La cosa que tu has dit, el que tu has dit. Però ara veurem com modificar noms a través d'un adjectiu i la partícula de, que en aquest cas no serà possessiva. Aquesta estructura és àmpliament freqüent en xinès i atribueix característiques als noms. A vegades aquest de es pot omitir, però s'ha de notar que si l'adjectiu que utilitzarem té més d'un caràcter, té, per exemple, 2 caràcters, per exemple, l'adjectiu piaoliang o gaoxing, piaoliang o gaoxing, que tenen 2 caràcters els dos, es requereix que la partícula de aparegui. Si l'adjectiu fos hao, que seria un sol caràcter, llavors no és tan necessari. Però si l'adjectiu, ja us dic, és com piaoliang, que vol dir maca o maco, o gaoxing, content o contenta, aquests adjectius tenen 2 caràcters i la partícula de és necessària. Això que sembla una mica complicat quan jo ho explico es veu molt fàcil amb les frases que jo us dic a continuació, o frases o oracions. Comencem per una frase. Jo puc dir l'estructura piaoliang de nier. Perdó, piaoliang de nier. O nier. Piaoliang de nier. Noia maca. Piaoliang de nier. Noia maca. D'acord? Aquest de ajuda a l'adjectiu piaoliang, que té 2 caràcters, a millorar el nom, a donar una característica al nom, nier. D'acord? També podria dir 我喜欢新鲜的果子. 我喜欢新鲜的果子. Què m'estic dient?
M'agrada, wo xihuan, la fruita fresca. Xinxian de fresca, wo qi. Xinxian és fresca. De, per donar característica al nom, wo qi. Fruita. Wo qi. Fruita. Repeteixo. Wo xihuan, xinxian de wo qi. D'acord? Molt bé, continuem. També podria dir ta, en aquest cas seria ell, recordeu que ta pot ser, si no veieu com està escrit, pot ser o ell o ella. Ta, chang chang, mai, pianyi de dongxi. Què estic dient? Ta, ell, chang chang, sovint, chang chang vol dir sovint, mai, compra, pianyi de dongxi. Pianyi, barat. De, veurem què, dongxi, coses. Coses barates. Pianyi de dongxi vol dir coses barates. Aquest de ajuda l'adjectiu a atribuir unes característiques al nom que va al darrere. Llavors, pianyi de dongxi serien coses barates. D'acord? Molt bé. Continuem. A vegades és possible treure el nom d'aquest esquema del de més un adjectiu més un nom i només utilitzar l'estructura un adjectiu més de. Això es dona més sovint amb respostes a una pregunta concreta. Això, perdoneu, que és que tinc un mosquit aquí. Això, per exemple, en anglès hi ha coses que són estructures que per omitir els noms podem dir the big one, el gran, en català diríem el gran, no? Aquest de, quan acompanya un adjectiu en català, substitueix el nom, sempre està substituït per la partícula al o la, per l'article al o la, o el pronom al o la. D'acord? Anem a veure com funciona. L'estructura seria adjectiu més de. Són unes coses una mica difícils d'explicar, però és la forma que veieu que en xinès també existeix l'elisió. Això de substituir un nom amb una partícula que dona per fet que aquest nom apareix allà. D'acord? Per exemple, jo pregunto, Haisi, xihuan qi shenma dongxi? Haisi, xihuan qi shenma dongxi? Quines coses, estic dient, quines coses els agrada menjar als nens? Haisi, xihuan, veieu que la pregunta és una mica enrevessada. Haisi, nens, xihuan els agrada, qi, menjar, shenma, què, quina, dongxi, cosa. No podem traduir paraula per paraula, ja ho sabem. Llavors la frase és Haisi, xihuan qi shenma dongxi. És una pregunta, no? Molt bé. Quines coses els agrada menjar als nens? I la resposta seria tianda. Els dolços, les coses dolces, menjar doncs, d'acord? Tianda. Aquest de substitueix a dongxi, tiande dongxi, coses dolces. D'acord? Vinga. Un segon exemple podria ser una pregunta més directa. Ni xihuan na chong ni hai. Ni xihuan na chong ni hai. T'estic preguntant, quina classe de noia t'agrada? O quina classe de noies t'agraden? La traducció pot ser tant en singular com en plural. Ni xihuan, na chong, ni hai. Quines classes de noies t'agraden? Llavors tu em podries contestar. Piao lianda. Piao lianda. Piao liang, guapes, no? Maques, no? De, no? Substitueix a ni hai. Noia o nihar, noies, d'acord? Molt bé. Piao lianda, les noies
la noia maca o les noies maques, Piaoliangde o Piaoliangde New High, d'acord? Però simplement amb Piaoliangde és suficient, d'acord? I per últim, per exemple, pregunta. Ni yao he, leng shui, hai shi re shui. Estic preguntant. Ni yao he, tu vols beure leng shui, aigua freda, hai shi o re shui, aigua calenta. Ni yao he, leng shui, hai shi re shui. Vols beure aigua freda o aigua calenta? La resposta simple seria lengde, freda. Lengde, freda. Tenint en compte que si volem posar el nom seria lengde shui, d'acord? L'aigua freda. Però lengde, fem l'elisió del nom i és com funciona. Adjectiu més de la freda. D'acord? Bé, tot això és per avui, tota la gramàtica, i us espero amb la propera classe del nivell A2, que ja s'està acabant. Aviat passarem al nivell A1. Vinga, fins la propera classe. Seijin, o si veieu el vídeo aquesta nit o aquesta tarda, o demà al matí, i Huirgen. Fins després o fins aviat. Vinga, adeu.